És un projecte realment molt innovador. Nosaltres des de ja fa uns anys, seguint una miqueta el que és la línia CatSalut, no? L'atenció centrada en la persona, doncs nosaltres tenim una línia molt concreta que té a veure amb la contenció zero i la humanització. Penseu que ingressar en una unitat d'aguts, doncs, com deia l'Enric, doncs, bueno, trenca vincles, és un abans i un després, i és veritat que com se gestionaven moments de crisi en aquestes unitats no era fàcil. Des de fa uns anys les mesures coercitives treballem per una miqueta anar disminuint-les i agrair a tot l'equip de professionals que és realment qui ha pensat aquest projecte, des de psiquiatres, psicòlegs, infermeria, treball social, terapeutes ocupacionals, de quin podia ser l'ambient, l'espai, mesures diferencials i diferents per millorar el que és l'atenció en la crisi de les persones amb una malaltia mental en situació aguda. I d'aquí va néixer, una miqueta parlant amb gerència, parlant amb els professionals, que què podíem fer diferent i diferencial respecte a tot el territori. I va sorgir la possibilitat de crear aquesta habitació de confort, que després la veureu, que és un projecte super innovador. Nosaltres el que busquem és espais, ambients diferents i diferencials, una atenció molt individualitzada. Busquem com millorar fins i tot el que és la relació i el vincle terapèutic amb els pacients. Volem que els pacients tinguin una experiència diferent també respecte a el que és ingressar en una unitat d'aguts. Fins ara els pacients, bueno, ells sabien que a vegades en moments de crisi les nostres actuacions, doncs, bueno, és les que teníem abans i les que ens han ajudat i també respectant ells. I ara és veritat que tenia aquesta oportunitat, aquesta habitació de confort on hi ha estímuls sensorials, estímuls auditius, ja veureu que realment és un projecte que ens ajudarà moltíssim a millorar el que és l'atenció centrada en la persona. Res més, agrair-vos la presència a tots i qualsevol cosa, doncs, obert a preguntes. Gràcies. Sí, pots posar en marxa, si ja està en marxa aquesta estança, aquesta habitació del confort, i exactament quines són les peculiaritats, és a dir, parlava d'estímuls sensorials, per exemple, no sé si ens podria detallar una cosa més. Bueno, sobretot, al final hi ha diferents projectes que no estaven en les sales d'hospitalització d'aguts de salut mental, hi havia projectes, doncs, en altres patologies, com el trastorn d'espectre autista, la discapacitat intel·lectual, on es valorava de forma molt positiva com disminuïa aquells episodis de crisi, d'agitació, de situacions una miqueta de descontrol, amb sales amb estímuls sensorials, amb estímuls auditius, i la sala justament projecta vídeos, projecta sorolls diferencials, projecte fins i tot tema d'olors, estem valorant, i tenim uns sofàs, un puf, bueno, realment la sala ens aporta el que és algo totalment diferent a el que hi havia fins ara, que era un llit, i el que és la presència de la persona. Tot això sense els professionals no es podria fer, perquè nosaltres valorem aquesta sala sempre amb un professional especialitzat, acompanyant a la persona en crisi, i aquesta és una miqueta la funció de l'habitació i dels professionals. I s'ha posat ja en marxa, Digue'm? Està ja en marxa. Sí, està en marxa. És veritat que portem, doncs, aquesta setmana ja, bueno, incloent algun pacient. Al final serà tot un aprenentatge per ells, per nosaltres, i, bueno, i a nivell també de formació, que estem una miqueta en aquesta línia formativa. Aquesta sala que dieu que es pionera, es reproduirà en altres centres hospitalaris? És la intenció? A nosaltres ens encantaria que a partir de la difusió informativa es pogués replicar en altres zones. És veritat que és molt pionera a Catalunya, i per nosaltres no tenim cap problema en després ser difusors o ensenyar-la o formar a les diferents institucions i organitzacions que vulguin aprofitar-se. Al final tot té a veure amb millorar l'atenció centrada en la persona del pacient amb malaltia mental. No sé si ens poden també explicar una mica quin és el tipus d'usuaris d'aquest servei. I ara sentia abans que parlàveu que amb la pandèmia s'han incrementat els casos entre la gent jove de salut mental per temes d'atenció. La nostra unitat d'hospitalització és una unitat a partir dels 18 anys, la que tenim aquí, a nivell d'ingrés hospitalari. És veritat que tota l'atenció comunitària sí que és d'infantojuvenil i adults, però el que és la part hospitalària és d'adults. Per tant, són els usuaris a partir dels 18 anys. Qualsevol usuari que estigui ingressat a la planta, amb unes característiques concretes, perquè fem un protocol, està protocolitzat quins pacients haurien d'anar a aquesta sala, en quin moment, en quin acompanyament, amb unes escales, és a dir, bueno, tenim tot protocolitzat una miqueta el que seria el procediment d'ingrés en aquesta habitació de confort.
Des del Departament de Salut estem molt, molt satisfets amb aquesta iniciativa, amb aquest espai de confort que té molt a veure amb aquesta atenció a les persones. És una iniciativa que aporta gran valor. Penseu que hi ha moltíssima evidència científica i molta investigació. Hi ha més de 1.000 articles científics que demostren els beneficis de totes aquestes teràpies que ajuden a l'atenció a les persones, igual amb el seu benestar emocional, amb l'equilibri psicològic, amb l'autoregulació emocional, disminueixen significativament l'ansietat i, a més, jo crec que treballa un dels pilars fonamentals de la humanització, que bé ho ha dit el doctor Coello, no? Que és aquesta atenció individualitzada. No totes les teràpies serveixen per a tothom, no totes les teràpies en grup són suficientment resolutives, i aquesta manera d'humanitzar i de tractar individualment a les persones permet, doncs, això, no? Treballar aquest estímul individualitzat i adaptat a cadascú de nosaltres, que som únics i individuals. Per tant, des del Departament de Salut, molt, molt satisfets en aquesta iniciativa, que evidentment aportarà valor i que ajudarà a la recuperació, al tractament i al benestar emocional de les persones amb problemes de salut mental a Terres de l'Ebre. Tenim xifres de l'increment de persones diagnosticades? Com? Si tenim xifres de persones diagnosticades de salut mental en l'últim any, per exemple, si hi ha hagut un augment, si no... Sí, ja, bueno, comentàvem abans, no? aquest augment. És veritat que... Un segon. Sí? Bueno, respecte a l'augment, comentàvem abans, no? El que sí que ha empitjorat és el benestar emocional, no? Les xifres al final de malaltia mental són bastant estables dins dels últims anys. Segur que hi ha un petit augment, segur que a la població infantojuvenil ho estem notant, per tant és veritat que aquest augment el tenim, l'estem veient, l'estem notant, però l'estem abordant el millor que estem podem. Xifres concretes d'augment, segurament podria dir doncs, entre un 3 i un 4% d'augment de patologia greu en salut mental, que al final és el perfil que ingressa en les unitats d'hospitalització. Parlem de Terres? Terres de l'Ebre, Terres de l'Ebre, sí, sí. Però és generalitzat a tot el territori, sí, a Catalunya és generalitzat aquest augment. Moltes gràcies a vosaltres. Vull dir, el gerent doncs, molt amablement ens ha donat les gràcies per totes les accions i projectes que col·laborem, però realment el que donem les gràcies som nosaltres, a Pere Mata per la funció que fa i a tantes entitats socials que hi ha al territori i a Catalunya que fan una feina excepcional. Nosaltres diem, expliquem, ens agrada dir que som un banc diferent, no? Per molts motius, per molts motius. Però us en diré algun. Perquè tenim un banc social, que es diu Microbanc, que finança projectes doncs, amb gent que normalment no tindrien prou solvència per poder el tirar endavant, per crear el seu propi negoci, amb la qual cosa doncs, ajudem molt en aquest sentit a la societat i a l'emprenedoria. Perquè tenim una associació de voluntaris que en aquests moments doncs, són més de 12.000 persones doncs, que dediquen part del seu temps a fer tasques socials, però sobretot perquè el nostre accionista majoritari és una fundació, que és la Fundació La Caixa. I aquesta fundació segueix el llegat que tenia, els valors fundacionals de fa més de 100 anys, on retornava part dels beneficis a la societat per contribuir doncs, al benestar de les persones, a la igualtat d'oportunitats i a tirar projectes com aquests ja fa més de 100 anys doncs, endavant i que ens han portat doncs, a un desenvolupament social impressionant. No? I aquesta obra social que es fa, aquesta acció social, aquest finançament de projectes socials, doncs es fa gràcies als clients que tenim nosaltres, els clients doncs, amb la seva confiança provoquen doncs, que nosaltres els diners que guanyem doncs, en dediquem una part molt important a pagar els dividends a la Fundació i facilitem doncs, que la Fundació amb aquests diners pugui retornar-los a la societat per realitzar tots aquests projectes. O sigui que gràcies als clients, gràcies a Pere Mata i gràcies a totes les entitats socials que hi ha a Catalunya. Començar per agrair doncs, a CaixaBank el suport amb aquest projecte. Sense el suport de CaixaBank doncs, no hagués estat possible tirar-lo endavant. I no només agrair el suport amb aquest projecte, sinó el conjunt de les diferents ajudes que rebem, ja sigui dins del marc de la inserció laboral per persones amb trastorn mental sever, que també col·laborem mitjançant el programa Incorpora de la Caixa,
el suport al centre especial de treball i el suport als serveis d'habitatge mitjançant el programa d'habitatge assequible de la Caixa. Entre tot, la Caixa és un gran impuls perquè puguem desenvolupar doncs, tot el tema de xarxa social complementària a la sanitària per a persones amb malaltia mental. Agrair també el suport del departament. Al final la nostra activitat és concertada, som xarxa pública i sense la confiança del departament doncs, tampoc no seria possible totes les activitats que desenvolupem.